Hola, som l'Elisenda, la Mariona i jo, en Jan, de segon de batxillerat de l'Institut Puigcargol de Sant Antoni de Calonge, i us venim a presentar una experiència relacionada amb l'efecte marangònic que té com a base la tensió superficial de l'aigua. La tensió superficial d'un líquid s'origina a causa de les forces intermoleculars dels líquids, és a dir, a causa de l'atracció entre les molècules, en aquest cas els enllaços per pont d'hidrogen entre les molècules d'aigua. Aquí podem veure la disposició energèticament optimitzada de les molècules d'aigua a la seva superfície, on es mostren els enllaços de pont d'hidrogen. Aquesta disposició dona lloc a una espècie de pel·lícula de molècules superficials que es comporta de manera semblant a una membrana elàstica. L'efecte Marangoni, el nom del qual prové del físic italià Carlo Marangoni, és un fenomen que es produeix quan dos líquids amb tensions superficials diferents entren en contacte, creant-se un gradient de tensió. Així doncs, com que les molècules es mouen d'àrees amb alta tensió superficial cap a àrees amb baixa tensió superficial, es dona lloc a una força resultant que pot ser aprofitada com a element de propulsió de cossos lleugers, tal com un cos de Pro-Expand en forma de vaixell. En el nostre cas, els dos líquids seran l'aigua i l'etanol. L'experiment consisteix en dissenyar un vaixell amb el programa SketchUp en què es pugui destacar les seves característiques tridimensionals, com són el dipòsit d'etanol i l'orifici de sortida. Fer-ne una rèplica amb Pro-Expand i observar l'efecte Marangoni quan el vaixell de Pro-Expand empra com a font d'energia impulsora l'etanol. El disseny del barco ha estat fet amb el programa Google SketchUp. Com podeu veure, tenim un dipòsit i un forat per al qual, si fica l'etanol, cau fins a l'aigua.